Casador fa una passada per Lewandowski, que no estan fora de joc. Lewandowski, el xuta Lewandowski. Gol, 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 gol! D'aquí, de la Fera, d'aquí, de la Fera, polonesa d'en Robert, de Lewandowski, del nou total. Pilota que toca en condicions, pilota que fot a la barraca de l'equip contrari. El Barça ho estava passant malament, però ha aparegut ell, ha aparegut el nou. Íñigo, que fa una passada enrere, rep al mig del camp del Barça. Casador fa una conducció, la passada en profunditat, no hi ha fora de joc, el control orientat i la rematada des del balcó de l'àrea, d'aquí, de la Fera, polonesa, de la Fera, indomable polonesa d'en Robert. Atenció a aquest marcador, minut 10 de la segona part, Real Madrid 0, Barça 1. Torna el Barça per l'esquerra, la passada de Jong és per Valde a l'extrem, la centrada de Valde per Lewandowski, la rematada, gol! La rematada de cap és estratosfèrica, la rematada de cap és descomunal, la rematada de cap és estel·lar de la Fera polonesa. Gol d'aquí, de la Fera, gol d'aquí, de la Fera, gol d'aquí, de la Fera, gol d'aquí, de la Fera polonesa, de la Fera indomable, de la Fera desencadenada. Ara mateix és un dels millors davanters centres del món, amb molta diferència, perquè la centrada de Valde és molt bona, però la rematada de cap de Lewandowski, girant el coll completament per creuar la pilota, és de traca i mocador. És una rematada que només està a l'abast dels millors, a l'abast dels elegits. Ha tornat a aparèixer ell. Gol d'aquí, de la Fera polonesa d'en Robert, del nou. Real Madrid 0, Barça 2. Que havia despenjat la pilota Lewandowski, una pilota que venia del porter, la té Rafinha amb Lamine a l'interior de l'àrea, la rematada amb la dreta, gol! El dimoniet de Rocafonda que s'apunta a la festa, el dimoniet de Rocafonda que s'acaba d'apuntar a la festa barcelonista al Bernabéu i torna a aparèixer ara per donar continuïtat a la jugada. Lewandowski, que està fent un partit absolutament memorable. Silenci al Bernabéu, hi ha gent que ja desfila perquè en té prou. Minut 33 de la segona part, Iñaki Peña envia una pilotada a la línia de mitjos, la despenja Lewandowski per Rafinha que connecta amb el dimoniet de Rocafonda, que engalta un cacau amb la dreta descomunal, impossible per l'únic que ni l'ensuma. Gol del Barça, el dimoniet de Rocafonda s'apunta a la festa, calla el Bernabéu. Real Madrid 0, Barça 3. Pinta que el Barça guanyarà. Pinta. A veure, Íñigo. Entrarà Fran García. Íñigo en profunditat per Rafinha li guanya l'esquena a Lucas, entra a l'àrea Rafinha, la vaselina, gol! No m'ho crec! Vaselina deliciosa de Rafinha. Íñigo, que anava buscant el moment de la passada, semblava que Rafinha estava en fora de joc, li deia te la dono, no te la dono, ha triat el moment oportú el central del Barça per posar
un regalet amb l'esquerra, Rafinha, que es menja amb patates Lucas Vázquez, i quan veu a l'Unin avançat, toc subtil, picadeta i vaselina, i gol de Rafinha, gol del Barça. Molta atenció a aquest marcador. Real Madrid 0, Barça 4, i atenció que acabo de rebre un comunicat de l'Associació Veïnal de Perjudicats pel Bernabéu agraint que hi hagi aquest silenci fúnebre a l'estadi. 0-4.